El 15 de març de l'any 44 a.C. era festiu a Roma. Aquell dia se celebrava la festivitat d'Anna Perenna, una festa popular que seria una barreja del nostre cap d'any amb el dia de la Mona. Aquell dia es reunia, també, el Senat a Roma. La sessió havia de presidir-la el cònsol sènior d'aquell any, el mateix Juli Cèsar. Cèsar va arribar a entrar a la cúria de Pompeu, al lloc de la reunió, però no en va sortir en vida. Al migdia, el seu cos jeia al terra amb 23 punyalades. 5 dies després, es van celebrar els seus funerals. La immensa multitud que mirava com cremava el seu cos contemplava també, sense saber-ho, com s'esvaïa en l'aire l'antiga república. La mort de Cèsar va commocionar el món romà i mediterrani. El seu assassinat va significar l'inici d'una nova guerra civil, el resultat de la qual canviaria el món tal com el coneixien. L'assassinat de Juli Cèsar és, sens dubte, el magnicidi més famós de la història. Aquest fet ha deixat una empremta enorme en la cultura occidental. Obres de teatre com les de Shakespeare, Bernard Shaw, Bertolt Brecht, novel·les com les de Thornton, McCulloch, pel·lícules com Juli Cèsar o Cleopatra de Joseph Mankiewicz, sèries de televisió com Roma, de HBO, i, és clar, una bibliografia històrica i arqueològica ingent. Per alguns historiadors i literats, Cèsar va ser un tirà que es mereixia ser assassinat i consideren la seva mort com un exemple de tirannicidi justificat. En canvi, per d'altres, el seu assassinat va ser una manera que va trobar una classe aristocràtica, corrupta i avariciosa per aturar Cèsar i evitar així els canvis socials i polítics que volia dur a terme a la vella República Romana. La primera va ser la visió dels seus assassins i personatges com Ciceró i Plutarc, també la d'alguns altres historiadors contemporanis. La segona és la visió d'historiadors actuals i d'una part important de la plebs romana. Tirannicidi o assassinat? Intentarem esbrinar-ho.